Enguany acomiadem el 2023 des d'un lloc ben especial, el municipi de Vilafamés. Una preciosa localitat de l'interior castellonenc que conserva un valuós llegat cultural, arquitectònic, artístic i paisatgístic. Una localitat preciosa, envoltada d'un entorn viu i productiu, que podria veure's greument alterat si finalment s'executen els macroprojectes energètics que afectarien el seu terme municipal, amenaçant la viabilitat de les formes de vida i dels sabers lligats al territori. Mireu quin lloc tan meravellós! Avui tindrem ocasió de conversar amb un veïnat conscienciat que s'oposa fermament a aquest model energètic depredador que s'hi vol imposar ací sense escoltar la veu del poble. Gaudirem d'un recorregut històric que ens permetrà llegir el pas dels segles a cadascun dels edificis emblemàtics. Però també tindrem ocasió de descobrir l'origen de la vida humana a Vilafamés. I per aquest motiu hem quedat ací, al Tossal de la Font, amb l'historiador local Xavier Allepuz. I espera que no tarde molt en arribar, perquè igual a mi avui se m'emporta el vent. Quin dia, però mireu quina vista. Bon dia, Oriana. Hola, Xavier. Com va? Bé, ara entrant en calor, que hem pillat un dia així... La veritat és que fa una miqueta de vent avui. Però mereix la pena pujar ací. Este lloc té una gran rellevància històrica. Per què? Efectivament, perquè mira, si vols que ens arribem, ací tenim la cova del Tossal de la Font. És un important jaciment arqueològic perquè en la dècada dels 80 es van fer unes intervencions arqueològiques a l'interior que van donar, entre altres resultats, la localització d'entre altres elements i materials, la localització de dos restes humanes, un fragment de fèmur, d'húmer, i un fragment de coxal, que els estudis i les analítiques posteriors les atribueixen a l'home de Neandertal, amb una antiguitat aproximada de 60.000 anys. Ostres. És a dir, seria l'inici de la vida en Vilafamés. Serien culrojos o encara no? Doncs suposo que en algun moment alguna culada hi ha de caure, per tant, això, el cul roig segur que el tenien. Això segur, perquè culer és per a pujar i per a baixar d'ací, més d'una i més de dos, que ara hem de baixar tot això, eh? Tenim que tornar perquè encara ens queda un llarg recorregut en el temps. Ai, mare, bueno. Estem en la zona anomenada del Quartillo, que el Quartillo fa referència a un llanç de murà que envoltava tot aquest recinte més interior i que ve d'un terme de polorcètica medieval que s'anomena Cortillo. És àrab? No, és castellà medieval. Ah, castellà medieval. Exacte. Quin és el següent punt? Doncs al voltant del Quartillo també se situen els elements més emblemàtics de l'època, no? Tenim el castell, l'església de la Sang i la casa de la Vila. Perquè ara, aprofitant que ens pilla de camí, entrem a l'església de la Sang. Sí, ara entrarem a l'església de la Sang, que antigament era l'església de Santa Maria, perquè és el primer recinte cultural que tenim en el poble d'època medieval. Mare, quant de temps feia que no havia entrat. És una església que, evidentment, el que veiem actualment no correspon a la primitiva església que estava dedicada a Santa Maria. És una església que se construeix aprofitant la muralla àrab i també està construïda sobre un aljub d'època andalusina. D'aquesta primera època és la característica església que s'anomenen de Reconquesta i d'aquest primer recinte trobem encara alguns vestigis. Són els arcs apuntats, ens queden els arrancs dels arcs, i d'una altra banda també en la part del presbiteri tenim pintures gòtiques del que seria l'altar major, amb una cronologia que se situen a finals del segle XIII. Però el que veiem actualment és fruit d'una gran reforma que té l'Església en el segle XVII. És el moment en què l'Església passa a la cofradia de la Sang, d'ahir és d'on li ve el nom actual, i la cofradia realitza una gran reforma, que és el que podem veure actualment, on destaquen principalment les decoracions dels retaules barrocs i les pintures al fresc. I aquestes peces ceràmiques? Aquestes peces ceràmiques també són interessants, són de finals del segle XVII i corresponen al retaule de Santa Bàrbara. Són peces de taulilleria de producció valenciana. Preciosa. Seguim el passeig, veritat? Continuem, que no acabarem avui. No, que tenim encara una visita llarga per davant. Ja estem. Quina meravella de vistes, eh?
La veritat és que sí, estem en la part més elevada de la població i, per tant, les panoràmiques són brutals. I, a més, amb aquesta silueta tan bonica que té el castell, que és la que identifiquem ja com a Vilafamés, que li atorga el perfil característic al poble quan el veiem de lluny. Efectivament. Quan veiem la silueta de Vilafamés, conformada per el castell, l'església parroquial i conformada de Creixent, pràcticament s'ha convertit en un element icònic, no, d'identificació de la vila. L'aspecte actual que té ara és fruit de diverses remodelacions. Diverses fases constructives. Exacte. Sabem per Jaume I, quan conquerís el castell, que hi ha un castell d'època andalusina previ, i les restes que veiem actualment són d'una primera fase del segle XIV, amb blocs ben escairats i ben treballats, i sobre aquesta fase constructiva trobem una altra ja que és de mitjans del segle XIX, conseqüència de les guerres carlines i la reestructuració i adaptació del castell a aquest moment, no? De fet, inclús la pròpia torre reaprofita materials de construcció d'èpoques anteriors, però se construís ja en el segle XIX, perquè Vilafamés està construïda sobre una mole rocosa i per a les construccions aprofiten la pròpia roca, és a dir, Vilafamés és cantera, que subministra el material per a les pròpies construccions. Anem a veure una altra construcció, també feta amb aquesta pedra roja al roder. Exacte. L'església parroquial, veritat? Vinga, baixant. Anem. Ara de baixadeta, que bé, ja era hora de baixar un poquet. Un altre punt important en qualsevol visita a Vilafamés, l'església parroquial. Exacte, estem davant de l'església parroquial, que se construís per un acord del Consell a finals del segle XVI. És un moment, la segona meitat del segle XVI, que Vilafamés experimenta un creixement econòmic molt important i, conseqüentment, un creixement demogràfic que fa que l'antiga església de Santa Maria que hem vist davant se quedi xicoteta i decidissin construir una nova església. I bé, decidissin construir-la així precisament, amb una peculiaritat, que la meitat de l'església és a la part exterior de la mura. La cimentació s'assenta sobre la roca i la construïssin cap amunt, però la meitat d'ella està fora del que seria el recinte fortificat. D'acord. Això implica que per a poder accedir a l'església hagi de condicionar tota aquesta zona que veiem així al davant, l'anomenat planet, que és una infraestructura molt, molt potent perquè el paviment se sustenta sobre un sistema d'arcaes. De tal manera que per baix està... O sigui, realment així baix... Hueco completament. Abans era com la muntanya, no? Exacte. Exacte. Ah. I a través d'un sistema d'arcaes creen tota aquesta replaça, el planet que l'anomenem així. Ben sòlida, ben construïda. Exacte, per poder accedir a l'interior de l'església. Jo necessito que m'expliques la llegenda dels culrojos. Per què la gent de Vilafamés o descendents de Vilafamés ens diem culrojos o culrojes? Ara t'ho explicaré, però quasi que em donarem millor allà al solet i així fa una miqueta de gràcia. Fa fresca, avui fa fred. Ai, que bé, al solet. La veritat és que avui s'agraeix, està al solet. Aleshores, compta'm, per què culrojos? Doncs mira, realment hi ha dues versions. Jo vaig a contar-te una d'elles. Segons la tradició, va plegar un moment en què, clar, com hem vist, el poble està ple de costeres i la gent resulta un poc incòmode pujar, baixar, des de la plaça de la Font en els cantes d'aigua, carregats cap amunt i tal. Total, que se'ls ocorria la genial idea de baixar el poble al pla. I no se'ls ocorria l'altra idea que encerclar el poble amb una soga i tot el veïnat des del mateix pla tirant per intentar baixar el poble a la zona plana, no? De tal manera que plega un moment que la corda es trenca i cau en tots de cul a la terra. Entre la terra roja del pla i la cula que se van pegar, doncs... Culrojos es va quedar. Exacte. Xavier, és una llegenda molt graciosa. Sort que el poble s'ha quedat ací dalt i ara la que ha de baixar el pla sóc jo. He quedat amb Manel precisament per a parlar de quin pot ser el futur d'esta zona. Així que gràcies pel passeig. Un plaer. Et deixa prendre el solet. Perfecte. I ens veiem pronte. Vinga, adéu. Hem quedat amb Manel Torlà, representant de l'associació La Terra Casa Nostra. El lloc escollit per a parlar amb ell té una rellevància especial pel que fa a la conservació de la memòria històrica. Es tracta del Camp d'Aviació de Vilafamés, construït pel govern de la Segona República durant la Guerra Civil a l'any 1937. Hola, Manel.
Hola, bon dia, Oriana. Què tal? Ja estic per ací. Molt bé. He fet un passeig des del poble, que també és un gust, veure el pla, que està molt bonic. I esperem que seguís que així. Sí, esperem que sí. Bé, vosaltres, l'associació que heu fundat, la Terra Casa Nostra, té com a raó de ser el mostrar l'oposició a este model de la mega, a esta mega planta fotovoltaica que cobriria tot això. Exacte, has fet ben dir que estem en contra d'este model en concret que és el que ens volen imposar. És un model que no és racional, que no és sostenible i que no compta amb l'aprovació de la gent que vivim al territori. Per tant, no és democràtic. Però això no vol dir que estigueu en contra de les renovables, n'hi ha una altra manera de fer-ho. Al contrari, de fet estem a favor d'un model que siga local, l'energia que es produeix quasi siga per a la gent de Vilafamés, per a la indústria, per als comerços, per a les famílies, i que siga sostenible, és a dir, que no arrasi tot el pla. La idea seria instal·lar aquestes fotovoltaiques en zones que ja estan degradades i que per tant no tenen afecció sobre l'agricultura, la ramaderia o la casa, i després també comptar amb l'aprovació de la gent del poble per a decidir on les volen ficar, com les volen ficar i aquest procés com s'ha de dur a terme. O sigui, això de renovables sí, però no així, i que vinga d'un procés democràtic, no? Correcte. De fet, volem dir que les renovables sí, així, però en volem nosaltres. Jo voldria entendre exactament quina dimensió pot tindre, o sigui, l'abast visual del que pot ocórrer així. Perfecte. Te podria dir, però penso que millor si anem a veure-ho, els dos junts. Sí, sí, clar. Aleshores, on començaria la línia de les plaques? Ens hem d'imaginar si el polígon que tenim al fons és l'eix de la mega planta, vindria paral·lel a la CV15, que és la carretera que va a Montalba. Sí. Per l'altre costat aniria paral·lel al camí Cabanes, que va fins al Pla de l'Arc, i s'obriria pel camí real fins a la carretera que va a Vall d'Alba. Uau! És a dir, que ara mateix tot el que tindríem ací davant seria una gran superfície negra i lluenta. Correcte. Sí, estem parlant de 250 hectàrees. Perquè te facis una idea, equival a uns 400 camps de futbol, com el cas del Bernabéu o del Camp Nou. És una extensió que és gegant i tindria afeccions no sols a nivell visual, pel reflex del sol, sinó sobre la recàrrega dels aqüífers, sobre la casa. Així tenim un problema molt gran en les plagues de conills. Mm. També tindria problemes sobre l'agricultura, perquè perdríem un terç de la superfície útil del pla. I també tindríem molts problemes paisatgístics per a la gent que disfruta del pla, que té les seues casetes o que passa el cap de setmana si baix. Sí. Estem parlant que l'impacte sobre el turisme seria molt roïn. Comerços, tendes, restaurants, tots perdem això, tots. Sí, perquè no tenim ganes d'anar a una casa rural, obrir la finestra. Correcte. I veure una mar de plaques. Per allà ve algú? Este deu ser Hugo. Bueno, encantat. Hola, soc Oriana, molt de gust, Hugo. Pues bueno, jo ja me'n tinc que anar, val? I recorda que has quedat en Lucas el Ganader i en Cristina la del Mas del Fideuero. Perfecte, m'has organitzat molt bé l'agenda. Perfecte, gràcies, encantat. Per la manera. Gràcies, adeu. Adeu. Hugo, tu eres una de tantíssimes persones que es veuran afectades si així se construís la mega planta. Sí, però esperem que no se construïsca. Jo, en el meu cas, com podeu veure, així hi ha molts bancals menuts, vale? A mi m'afectaria en dos bancals, entre els dos serien uns 150 armelers, més o menys, i bueno, pues no tenim intenció de visar-ho per a que ho facin. És també un vincle amb el vostre territori. És un vincle amb el territori, el que te comentava. És una forma de viure al poble, de pertenèixer així. Què ha passat? Pues des d'abuelos als pares i els pares a nosaltres, i nosaltres pues intentem passar-ho també als nostres fills. És paisatge, és cultura, i a veure, un poble pues també turístic com el nostre, jo crec que és molt, molt contraproduent omplir tot això de plaques. Jo he d'anar a veure a Lucas i a la seva ramaderia. Molt bé. Per on? Pues mira, Lucas, per allí al fondo, tireu a la dreta, vale, i està no res, a 500 metres, en un momentet estàs allà. Vale, a veure, m'acompanyes el primer trosse del camí? Sí. Sí. Què tal? No fan res, no? No fan res. Puc estar tranquil·la, de veritat. Sí, se porten bé. Bé. La vostra activitat és una explotació ramadera dedicada a aquest tipus de vaques. Sí, vaques pel carrer. Vaques per al carrer, això és la vaca brava. Sí. I és un treball que ja feien els vostres avantpassats, és familiar. Sí, mi abuelo ja tenia vaques, va començar ell, i així estem. I seguiu ton pare i tu? Sí. Lucas, i estos bancals que estem veient ara mateix podrien canviar dràsticament si el projecte de les macroplantes, la macroplanta fotovoltaica, tira endavant. A vosaltres com vos pot canviar la vida? A nosaltres, així al pla, mos llevaria tots els pastos que tenim. Tots, pràcticament, llevant uns pocs, estan dins d'on va
tambant les plaques i tindríem que anar molt d'ací. O sigui, ara mateix estaríem completament envoltats. La nostra vista no arribaria sí, a més que a plaques. Comença des de just d'on jo tinc el corral fins al polígon industrial. I a vosaltres, a nivell personal i laboral, què vos pot suposar? Abandonar l'activitat? D'ací on tindríem que anar, sí. Tindríem el corral, que està fora, però no podríem soltar les vaques, vull dir, l'explotació en extensiu no, així no seria possible. Bé, Lucas, doncs molts ànims, molta sort i esperem que el futur ens garantisca un territori productiu. A veure si és veritat, a veure si és veritat i podem continuar. Esperem que sí. Entre tots. Bé, doncs moltes gràcies. Jo vos deixo amb la feina i seguís. Adéu. Adéu. Más del fideuero. És així. Seguint les indicacions de Manel, hem arribat fins a el Mas del Fideuero. És un conjunt de masos situats a la partida de la Bassa de les Oronetes. Així viu Cristina i la seva família. Són algunes de les persones afectades per les possibles megainstal·lacions energètiques que tal vegada passaran per així. Anem a escoltar què ens conta. Hola, Cristina. Hola, Oriana. Ja estic per ací. Molt bé. Que bé, quina tranquil·litat. A veure, este senyor gosset me deixa passar. I com se diu este gos tan simpàtic? Suro. És el vostre company. Bé, Cristina, vosaltres vau vindre a viure ací fa uns anys. Vau decidir fer un canvi de vida. Com va ser això? Sí, correcte. A la meva parella i a mi sempre ens ha agradat molt la natura i vam tindre l'oportunitat de comprar este mas i bé, vam decidir formar ací la nostra família. Valorem molt pues, això, el poder donar als xiquets una infància en contacte amb la natura, el món rural i tot el paisatge que tenim ací. Esta zona tampoc quedaria lliure d'especulació energètica, així que podria passar. Sí, correcte. Ací ara confluiran quatre línies d'evacuació d'aquests projectes. En el 2011 ens vam assabentar de que la MAT passava per ací, que és una línia de molt alta tensió, de 400 kV. I a veure, després de la MAT, ara recentment, la línia de la Magda, del projecte de les Coves, també aniria paral·lela a esta MAT, que ja passa per ací, que va des d'Almassora fins a Forcall. Aleshores, tenim aquestes dues i després les dels projectes de la planta fotovoltaica de Cabanes Vilafamés i la de les Useres. Aquestes són d'alta tensió, però bueno, també en un ràdio d'un quilòmetre també o ens passen per aquesta zona o per darrere. És a dir, que podeu quedar envoltades per un gran escalèstric de conducció d'alta tensió. D'alta i de molt alta tensió. Bé, està clar que aquest no és el model d'energies renovables que volem i que sí que hi ha un altre model que vosaltres, de fet, porteu a la pràctica a la vostra casa. Sí. L'estem veient ara mateix, teniu aquestes plaques. Sí, correcte. Per això també ens va sobtar molt i ens va generar molta impotència, no? Que busquem un model de vida diferent, autosuficient i connectat un poc en els ritmes, no? De la natura i tal. I ens veiem afectats per totes aquestes línies que damunt suposen, a part de l'impacte paisatgístic, pues, els camps electromagnètics. Pues no, hi ha estudis que diuen que són possiblement cancerígens i que tenen altres afeccions per a la salut. O sigui, el risc de la salut ambiental, la paisatgística i la salut de les persones. En fi, Cristina, molts ànims, si et sembla, jo abans de marxar sí que voldria veure este model de sobirania energètica i de sobirania alimentària que practiqueu a la vostra casa, teniu animalets, no? Sí, sí. Fem un passeig. Sí, ho ensenya. Cristina, doncs un plaer xerrar amb tu. Vaig molt a fer camí, que vull que arribarà abans que siga de nit al poble. I espero que vagi tot molt bé. Estem perfecte. En contacte. Gràcies per vindre. Adéu. Amb la llum del capvespre, acomiadem una jornada que ens ha permès conèixer la història de Vilafamés,
el seu paisatge i les formes de vida lligades a l'entorn. Marxa a descansar, sense aconseguir treure'm del cap que un lloc tan bonic i amb un gran valor sentimental per a mi pot acabar envoltat per un oceà de plaques fotovoltaiques i d'autopistes de molt alta tensió. Tant de bo siguem capaços d'aturar aquesta destrossa ambiental. Amb forces renovades, ens preparem per a visitar el Museu d'Art Contemporani, tot un referent cultural internacional. Hola, Josep. Hola, Oriana. Com estàs? Ja estic. Molt bé, esperant-vos. No has patit molt de fred, esperar-me, no? En absolut. Passem? El nostre guia serà l'historiador i mestre Josep Joan Miralles. Josep, d'aquest edifici és tan interessant el continent com, o sigui, el contingut com el propi continent, no? És a dir, l'edifici. Efectivament, sí. Estem en un edifici del gòtic civil valencià que comença en el segle, així, comença a edificar-se en el segle XV, que tindrà transformacions posteriors, i estem en el Palau del Batlle, que era el representant del rei així a la vila. I a principis dels anys 70, se compra i se fica així el Museu d'Art Contemporani, primer Museu Popular d'Art Contemporani i després el Museu d'Art Contemporani Aguilera Cerny, el MACBAC, perquè Aguilera Cerny va ser el que va impulsar tota aquesta col·lecció d'art que tenim ara. Així mateix tenim a Miró, tenim Picasso, Montpó, tens els artistes més nomenats d'ací de l'art contemporani. I la vinguda de Vicent Aguilera Cerny i el fer les primeres col·leccions va fer que vingueren a Vilafamés, que compraren inclús cases molts artistes contemporanis de l'època. Des de Wiso, Alemany, Viola... Este hiperrealisme em resulta familiar. T'ha de resultar familiar i això és una obra de l'artista de Vilafamés, en estos moments, que és Clàudia de Vilafamés. És que te menjaries les pomes. Efectivament. Sembla que sentis l'olor i tot de la poma. A més, dins d'un museu que canvia constantment, o sigui, mai veus dos vegades el mateix museu. Un museu dinàmic. Efectivament. Josep, última parada de l'itinerari, plaça de la Font. Josep, i així un altre element imprescindible. Sense aigua no n'hi ha vida i no n'hi ha poble. Efectivament. Este és el punt d'aprovisionament de l'aigua històric de Vilafamés. És la Font, a més així, li diem la Font, no hi ha d'altra. I aquesta és la font que sempre ha acompanyat la vida de Vilafamés. Efectivament, això és la font, diríem així, o sigui, la importància de l'aigua. De fet, es queda registre de la reglamentació del seu ús des de 1630 en el llibre de repartiments, perquè així tenim l'aigua de boca, o sigui, l'aigua per a beure el veïnat, que se posava en canterilles, en canters, l'aigua per als adoradors, per als animals, l'aigua per a l'higiene, la dels safarets, que estava també aquí, i després l'aigua dels horts, o sigui, més aprofitament, perquè tot això era una zona d'horts. Després, també tenim constància de que mai s'ha acabat l'aigua. El manantial està a pocs metres d'ací, i fins i tot en els anys de més sequera, l'aigua continuava brollant, inclús se racionava. Val? I després això, a principis del segle XX, canvia, se fa la plaça ja com a tal, i és el centre neuràlgic de la vida, així tan econòmica com festera. També brollen les cervesetes, brollen els vinets... La Roca Grossa. Molt bé. Quantes culades haurà vist esta roca, eh? Mira, això era la nostra àrea de joc quan érem xicotets. No teníem parcs infantils, veníem així a relliscar i a trencar-nos els pantalons. Estic jo connectant dues idees. Això de trencar-se els pantalons així té alguna relació amb la llegenda dels culrojos? Clar que té relació. A veure, tot això va començar... saps que és una profia, allò de que se desafiava la gent? Va començar en una taverna. Ai, ai, ai. Quan corre el vi més del que toca, els uns diuen: mira, anem a baixar la Roca Grossa nugada amb una corda, som capaços de baixar-la. Uns que sí, els altres que no, però d'aquell dia no va passar. Se'n van anar a casa al Poguero, que és l'home que fa els pous, que tenia les cordes més grosses i més llargues. La van agarrar, van convocar el poble, van nugar la roca, van començar a tirar, a tirar, a tirar, i quan ja apareixia que la roca movia, se trenca la corda, la culada, i se'ns va fer el cul roig ja per sempre més. Per això són cul rojos. Sí, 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 sí
ens acomiadem de Vilafamés, feliços d'haver aconseguit un any més contar-vos un conte especial. Perquè és imprescindible conèixer el nostre patrimoni cultural i natural, ficar-lo en valor i protegir-lo per tal de garantir el futur del nostre territori. Des del poble de les meues arrels, vos desitgem feliç any nou. Des de Vilafamés vos desitgem un feliç any nou. M'agradaria que per al 2024 visquereu amb salut tots els vostres somnis. Vos desitgem un feliç any nou i un 2024 ple d'energia local i sostenible. Per un 2024 ple de sobirania energètica i autoconsum. Voldria desitjar-vos un feliç any 2024 i esperem que vinga amb uns preus justos per a les collites i amb molta pluja. Sense agricultors i ramaders no hi haurien aliments. La cooperativa Sant Isidre vos desitja uns bons Nadals. Els joves som el futur del poble. Esperem que l'any que ve continuem creixent. Bones festes. Aprofitem la diversitat del nostre poble per formar millor el nostre alumnat. Feliç any nou. Posar en valor el turisme esportiu. Bon Nadal. El futbol regional és el camí per la unió dels nostres pobles. Bon Nadal. Bon Nadal i bon any, que seguís que sonant aquest any que ve la música igual o millor que enguany. Que la indústria sigui creixent i bon Nadal. Fomentar tot tipus de turisme al poble. Bon Nadal. Us invito a tots a que vingueu a provar els vins de Vilafamés i per supost que passeu unes bones festes. Vos desitge un any nou, sostenible i ple de color. El retratista vos desitja bons retratos i feliç any nou. Volem desitjar un any nou ple de salut i bons moments i, com no, gaudir de les nostres festes. Feliç any nou per a tots. Des de l'Ajuntament de Vilafamés volem felicitar-vos l'any nou. Que aquest 2024 seguirem amb el compromís de millorar el futur dels veïns i les veïnes del nostre poble. Bon any! Vos esperem!